Benvinguts una setmana més a Ascó Notícies. Els oferim a continuació les notícies més destacades de la setmana. Abans, però, anem amb els titulars. Trobada de germanor entre la residència d'avis d'Ascó i la residència d'avis de Móra d'Ebre. Monòleg d'en Quim Masferrer, el foraster. Es celebra arreu de Catalunya la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura. Caminada en lluna plena. 8a edició de la Festa de la Jota de la Ribera d'Ebre. Cursos de català per adults. Andreu Carranza publica una nova novel·la sobre els antics llagoters. La Generalitat de Catalunya engega una campanya informativa per evitar la irregularitat sobrevinguda. Els avis de la residència d'Ascó i els de Móra d'Ebre han celebrat per primera vegada una trobada de germanor al magnífic paratge de Mas de Prades. Un projecte ambiciós, amb vistes de futur, organitzat pels directors de les residències de Móra d'Ebre i Ascó, que ha mobilitzat més d'una vuitantena de persones i que ha comptat amb la col·laboració i complicitat de l'Ajuntament de Móra d'Ebre, l'Ajuntament d'Ascó i el Consell Comarcal. Blai Rossell, director de la residència d'avis Nazaret de Móra d'Ebre, ens parla de la trobada. Doncs mira, nosaltres a la residència acostumem a sortir dos o tres vegades l'any i l'any passat vam venir aquí. Procurem anar en algun poble de la Ribera, en un lloc que tingui condicions, com té aquesta ermita, i ens va agradar molt i ens vam pensar que enguany ho repetiríem, però que ho repetiríem intentant coincidir en el mateix dia amb la residència d'Ascó, que així ha sigut, i aquí estem. Molt bé, i com heu vingut fins aquí? Bueno, nosaltres el desplaçament el fem amb l'autobús de... Ens col·labora l'Ajuntament de Móra d'Ebre, amb l'autobús que té el transport municipal i amb el vehicle de transport adaptat que té el Consell Comarcal. Llavors ens repartim els residents, el personal, amb aquests dos vehicles i doncs fins aquí. Han vingut uns 25 residents, que és una part important dels residents que tenim, altres s'han quedat. Ha vingut també una quinzena de personal, entre auxiliars, animadora, fisios, terapeuta, infermera... Bé, o sigui, en conjunt de la residència de Móra devem ser al voltant d'unes 50 persones. Amanda, que le gusta mucho el dominó. Chica, ¿cómo estás? Felipe, ¿pero te lo puedes poner ahora? Ahora no lo quiero, ahora ya me he mojado. Per parlar de com ha anat l'organització de la trobada per part del nostre municipi, ens ho explica Felipe Castany, responsable de serveis generals de la residència d'avis d'Ascó. Bueno, aquesta primera trobada ha sigut un èxit i ara totes les coses que hem vist malament, doncs per la següent, que procurarem fer una altra, evidentment, doncs l'anirem corrigint. Però ha estat molt bé, la gent molt contenta i molt satisfeta. Com heu vist la participació dels avis? Bueno, els avis són el que són, o sigui, són, a vegades dius que tens 20 per a vindre i te venen 19, però això depèn molt de la gent. Els avis, ja te dic, ha sigut una participació total, perquè tot, menys l'arròs, l'han fet tot ells. O sigui, totes les broixetes que hem fet d'aperitiu l'han fet ells, l'amanida l'han fet ells, tot l'han fet ells. Han sigut activitats que nosaltres hem creat per a ells. Quants avis han vingut en total i personal i tot? Entre personal i avis hem vingut 81 persones, que és prou gent per a vindre. I en concret, de la residència d'avis d'Ascó, quants avis han vingut? De la residència d'avis d'Ascó han vingut 19 avis i el resto són treballadors, en total hem vingut 21. Juana. Ole. Ay, no pasa nada, no pasa nada. Estírate un poquito más para allá. Muy bien. Tu curva para adelante. Bravo. La regidora de Benestar Social i Gent Gran de l'Ajuntament d'Ascó, Montserrat Lerma, ens parla de quina ha estat la implicació de l'Ajuntament en aquesta trobada. Doncs el que és la trobada de les dues residències és la primera vegada. L'any passat va vindre la residència Nazaret de Móra la Nova
i d'alguna manera va ser la pionera per arrencar el que és la trobada aquest any. I de quina manera ha participat l'Ajuntament? Pues mira, des de l'Ajuntament, bueno, han col·laborat en tot el que han demanat, no? Però en aquest cas, pues des de lo que és l'emplaçament aquí a la Serra de Mas de Prades, pues en l'ermita, després en tot el que és la col·laboració de la brigada, que és imprescindible en ficar les carpes, les taules, les cadires, tot el material necessari, i després pues des de l'Ajuntament hem fet una paella. Els hem fet una paella mixta de carn i de peix i me penso que estan supercontents. Com heu vist la participació? Pues molt bona, perquè bueno, els avis han fet les seves han jugat, han fet jocs, després han fet activitats i després estan pues superencantats, han menjat arrosset, s'ho han passat la mar de bé i ara pues bueno, cadascú a la seva residència. Ara portaran sangria, eh? No, jo no puc sangria. Moron. Josep Maria Buixeda, alcalde d'Ascó, dona suport a aquesta iniciativa. La veritat és que ha sigut un acte el qual l'acollim a Ascó en gran satisfacció. El fet de que s'hagin pogut unir les residències d'Ascó i Móra d'Ebre i que haguessin pogut contribuir tant l'Ajuntament de Móra d'Ebre com el Consell Comarcal com n'altres des de l'Ajuntament d'Ascó, la veritat és que estem orgullosos de poder tindre tota la gent gran aquí i n'altres pues, seguint les polítiques que estem fent socials en este cas, pues, és una acció social que crec que és important tant per la gent gran com també per tots els terapeutes als quals pues, els hi ha d'agrair també el fet de que avui estiguin aquí i col·laborant i que hagin tingut l'amabilitat de poder portar tota la gent aquí. La veritat és que és una activitat que nosaltres ens agradaria seguir-la tenint cada any i nosaltres pues, seguint en la mateixa labor pues, en això estem. I com heu vist la participació i l'organització per ser el primer any? Bé, la veritat és que, bueno, com totes les coses, sempre hi ha coses a millorar, però sobretot és la voluntat que hi ha hagut per part de les mateixes residències i per part també, com t'he dit abans, de les administracions, no? Del Consell Comarcal, el qual ha prestat el servei adaptat, l'Ajuntament de Móra d'Ebre, el qual ha ficat també a disposició el seu servei i nosaltres pues, des d'aquí l'Ajuntament pues, que han ficat a disposició el paratge este, que és molt bonic, Mas de Prades, igual que han ficat pues, tot el que és el menjar i tot el dispositiu que s'ha muntat aquí dalt. Dimecres 6 de setembre es va gravar al Casal Municipal el monòleg final del programa El Foraster, que s'emetrà en la propera temporada per TV3. Prop de 450 persones es van aplegar al Casal Municipal per assistir al monòleg final d'en Quim Masferrer. A la gravació del programa que l'equip del Foraster va enregistrar durant 2 dies al nostre municipi, van participar una 50ena de persones d'Ascó, 34 de les quals van ser protagonistes del reportatge. Amb una durada aproximada de 3 hores i mitja, la gravació es va dividir en 2 parts. Durant la primera part es va projectar un vídeo amb els racons del nostre municipi que va visitar i amb les persones que va entrevistar en Quim. La segona part va ser el monòleg final on va plasmar les seves impressions viscudes al nostre municipi. La gravació, enregistrada al Casal Municipal, formarà part de la 5ª temporada del programa El Foraster, que s'emetrà per TV3 abans de Nadal. L'Associació Cultural Lo Llaüt, juntament amb les regidories d'Esports i de Cultura de l'Ajuntament de Vinebre, van organitzar la segona caminada en lluna plena. Vamos a ello. Bueno, adeu. Un nombrós grup de persones van participar dijous 7 de setembre a la caminada en lluna plena, aquest cop conjunta entre les localitats d'Ascó i Vinebre. El recorregut va partir d'Ascó per anar fins a Vinebre,
on es van sumar els participants de la veïna localitat i tots junts van anar fins a Embarcador de Vinebre. En arribar a l'embarcador de Vinebre, els assistents van poder fer un beure i van menjar un entrepà per recuperar forces per a la tornada cap a Ascó. Les hamburgueses els ho donen jo, El de Vinebre fou conquerit per Ramon Berenguer IV, probablement l'any 1149, i donat als templers. Patí fortament les lluites comarcals entre els Entença i els Temple. A les darreries de setembre de 1284, Guillem d'Entença i els seus destruïren totalment la vila antiga. Posteriorment, el comanador d'Ascó reedificà Vinebre en un lloc més proper al riu i de més fàcil defensa. La nova població s'anomenà durant uns anys Vilanova de Vinebre. En aquesta vila hi va fer estada, per raó de part, la reina Blanca de Nàpols, muller del rei Jaume II. A Vinebre hi van néixer les besones reals Blanca i Elisabet d'Aragó. Amb l'extinció de l'Orde del Temple passà a ser domini dels hospitalers, dels quals obtingué la independència eclesiàstica i administrativa durant el segle XVII. Els moriscos de Vinebre, 13 focs del 1610, no sofriren l'expulsió general decretada aquell any. Dins del terme municipal de Vinebre, en un turó que domina el pas de l'Ase, es troba l'establiment ibèric de Sant Miquel, d'època ibèrica tardana, constituït per un conjunt d'estructures que podrien correspondre a una espècie de fortí, les funcions del qual serien de control d'aquest sector del riu, en aquest temps frontera romano-cartaginesa. S'han trobat ceràmiques fetes a mà, a torn, de vernís negre amb grafits ibèrics, pesos de teler, monedes, fusaioles, una terracota d'un cap femení i altres figures. Al peu d'aquest turó, a la Fanjoana, és on fou localitzada la important Estela de Vinebre. Ariadna Cervelló, regidora d'Esports de l'Ajuntament de Vinebre, i Rosa Maria Pros, regidora de Cultura, fan una valoració de la caminada. Aquesta sortida és el primer any que la feu? No, el poble de Vinebre l'havíem fet diversos anys ja. I com va sorgir aquesta iniciativa de combinar-ho amb l'Associació Cultural Lo Llaüt? Doncs bé, pensem que sempre és interessant compartir en el poble veí experiències i més experiències que ens lliguen en aquest riu, no? I llavors, a partir d'aquí, la regidora d'Esports va començar a fer contactes per poder organitzar aquesta sortida compartida. En què ha consistit l'activitat? Bueno, primer d'Ascó hem sortit de la Rambla, llavors ens hem trobat tots d'Ascó i Vinebre a baix del pont de Vinebre, al pas subterrani, llavors hem seguit pel camí de l'embarcador fins aquí a l'embarcador. Aquí a l'embarcador hem repartit entrepans i aigües per tots els assistents. Aproximadament quanta gent ha assistit? Pues aproximadament unes 250 persones. Entre Ascó i Vinebre? Sí, entre els dos pobles, meitat i meitat. Suposo que satisfets, no?, per la resposta. Pues sí, molt contents i molt satisfets, perquè a més és una activitat familiar que pot venir des de nens fins a gent gran. I per tant, tothom ho ha compartit i estem molt contentes. L'Ebre transcorre per les ribes d'Ascó i Vinebre amb placidesa, lentament, mandrejant com si es volgués aturar a observar la cadència del tràfic diari, rutinari, ritual de la seua gent. El riu és tan present que sovint sembla que no hi sigui, però hi és. El riu és indestriable del paisatge d'Ascó i Vinebre. Qualsevol dels seus racons esdevé un perfecte mirador d'aquest fluir d'aigües reposades.
un riu que es passeja als peus d'Ascó, cofoi de sentir-se observat per centenars d'ulls, balcons i finestres, terrats i esgorfes, placetes i miradors, sota l'atenta mirada del castell que l'ha acompanyat en bona part de la nostra història. L'esperit de l'Ebre ha amarat la nostra terra, ha modelat la nostra cultura, ens ha llegat una manera de parlar, n'hem heredat un patrimoni. L'Ebre ens ha fet asconencs i vinebrans. Aurora Serrano, de l'Associació Cultural Lo Llaüt, ens explica com va sorgir la idea de fer una caminada conjunta. Després de l'exitazo que vam tindre en la primera ruta que vam fer a Ascó, pues vam dir de proposar-hi una altra, no? Com que la lluna està cada mes, pues en reunió del Llaüt vam dir, pues va, podríem anar a l'embarcador de Vinebre. I volíem fer un tas, val? Però vam dir, bueno, potser els haurem de dir els de Vinebre, perquè anem en un espai de Vinebre. I a la mateixa reunió va sorgir la idea de proposar-los i de fer alguna cosa en comú, no? Llavors, per fer un tas, vam dir tanta gent, tampoc no sabem la gent que s'inscriurà, potser és massa. I els van proposar els de Vinebre i ens van dir que ells solien fer aquest tipus d'activitat, d'anar a fer la ruta i després oferir un sopar. I al final va ser així, pues, contactant amb l'Ajuntament de Vinebre, que són ells els que seran encarregats d'organitzar-ho, i ens van ficar d'acord molt ràpid i fet. En el marc de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura, Ascó ha organitzat pel pròxim diumenge, 17 de setembre, una caminada pedalada fins a l'embarcador de Vinebre. El tret de sortida es donarà a les 9 del matí des de la Rambla amb els participants en les dues modalitats. L'objectiu és potenciar hàbits de mobilitat més sostenibles. Sota el lema «Mobilitza't per un aire més net», la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura vol vetllar per una vida saludable, sostenible i segura. L'Ajuntament d'Ascó també participa en aquesta iniciativa i, per fer-ho, organitza pel pròxim 17 de setembre una caminada pedalada fins a l'embarcador de Vinebre. Les inscripcions, que ja estan obertes, es poden fer a l'Ajuntament en horari d'oficina fins al 15 de setembre. El Servei Comarcal Català de la Ribera d'Ebre impartirà diversos cursos de català per adults. Enguany es poden fer presencials i a distància. Els cursos començaran a meitat de setembre. Els de modalitat presencials s'impartiran a Móra d'Ebre. Els cursos començaran la segona setmana de setembre i les places són limitades. Per a més informació, cal dirigir-se al Servei Català de la Ribera d'Ebre, situat a la seu del Consell Comarcal a Móra d'Ebre. ...012, la Generalitat al teu costat. Vinc als cursos de català per poder millorar la meva feina. Jo ara puc parlar amb els amics d'aquí en català. Vull donar un servei millor als meus clients, per això faig un curs de català en línia al Parla.cat. El Consorci per la Normalització Lingüística i el Parla.cat ofereixen cursos per adults, ja sigui presencials, semipresencials o per internet. Millorar els coneixements de català és bàsic per les nostres relacions, tant personals com professionals. Tinguis el nivell que tinguis, millora el teu català. 012. La Generalitat al teu costat. La Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya engega una campanya informativa per evitar la irregularitat sobrevinguda. L'objectiu d'aquesta campanya és donar a conèixer l'informe Info 3 d'esforç d'integració a la renovació de les autoritzacions de residència temporal i la seva utilitat a l'hora d'evitar caure en una situació d'irregularitat administrativa. Aquesta campanya informativa consta de díptics editats en 12 llengües diferents que es poden descarregar a l'enllaç de la pàgina web de la Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania. El conseller de Cultura, Lluís Puig, serà l'encarregat d'inaugurar la 8a edició de la Festa de la Jota de la Ribera d'Ebre, que es celebrarà dissabte 16 de setembre a la localitat de la Torre de l'Espanyol. La Festa de la Jota de la Ribera d'Ebre arribarà enguany en la seva rotació per la comarca al poble de la Torre de l'Espanyol.
L'associació Lofardell-Patxetí i el Consell Comarcal són els organitzadors de la festa en la que participen tots els pobles riberencs. La festa es celebrarà a la plaça de l'Església de la Torre de l'Espanyol el 16 de setembre a les 5:30 de la tarda. L'escriptor Andreu Carranza va anunciar fa uns dies, a través del seu compte de Facebook, la publicació d'un nou llibre, la novel·la titulada Ciutat de Llops. Amb una fotografia molt simbòlica i a la vegada cridanera, amb una postura fetal i a través del seu compte de Facebook. D'aquesta manera, l'escriptor frixanco Andreu Carranza donava a conèixer la publicació d'una nova novel·la, on els protagonistes són els cirulls del riu Ebre i els llagoters de les barques que creuen el riu. Que és un llibre molt relacionat amb l'entorn que estem, perquè és un viatge des del Delta fins aquí dalt, a la Ribera, en llaüt. En un antic llaüt, a vela, uns tripulants van pujant i els hi passen esdeveniments, coses. Hi ha molt misteri, hi ha enigmes per resoldre i també hi ha la perspectiva del món, de la Ribera i del món des del riu. L'escriptor ens ha traslladat fins a la barca de Flix, punt des d'on va inspirar-se per escriure aquesta novel·la. Mira, estem a la barca de Flix perquè a la novel·la Ciutat de Llops hi ha un element de la trama molt important. I és que este senyor, que és lo barquer d'aquí de Flix, dona l'avís de que veu passar unes ombres blanquinoses d'uns silurs enormes aquí a la barca. És veritat o no? Sí, sí, és veritat, és veritat. Carranza publica aquesta obra després de 13 anys d'haver-la escrit. Assegura que d'aquesta manera tanca un cicle. Té un significat per mi molt especial, perquè és el tancament de tota una època, per mi. És a dir, jo sóc un autor que des de l'inici de fa 25 anys de la meva obra sempre hi ha uns elements que formen part de tots els meus llibres. La recerca del pare, d'un pare perdut, el cant a un món que desapareix. Aquí, a Ciutat de Llops, definitivament, els tanco i és una restitució, diríem, és una restitució. Jo he estat durant molts anys amb totes aquestes obsessions i ara definitivament a Ciutat de Llops jo crec que tanco este cicle vital que per mi és importantíssim perquè deixo enrere i en pau tots els fantasmes del passat. I fins aquí l'Escó Notícies d'avui diumenge 10 de setembre. Els emplacem a una propera edició. No sense abans desitjar-vos que passeu una molt bona setmana. Gràcies per la vostra atenció.